seu ball ple de foc, el Drac de Gràcia ens mostra també l'alegria gracienca per la independència, així com l'esperit lluitador que sempre ha caracteritzat els veïns i veïnes de la vila. La Gràcia, que fou independent a partir de 1850, va viure diversos episodis de revolta popular. Era una Gràcia on els nous corrents, les noves idees, tot allò que qüestionava els ordres establerts hi tenia bona acollida. Hi trobava un terreny abonat. Així foren importants els moviments revolucionaris de 1856 i 1868. D'aquest darrer en quedà com a record l'actual plaça de la Revolució. Però els fets amb més transcendència popular tingueren lloc entre el 4 i el 9 d'abril de 1870, l'anomenada Revolta de les Quintes, per impedir que s'emportessin soldats de lleva. El campanar de la plaça de la Vila en fou protagonista d'excepció. La força i la contundència del tabal de les diverses colles ens acosta als moments revolucionaris que visqué la vila independent. La campana tronadora embolcalla les dones que van sortir al carrer per impedir que els homes marxessin. Per la seva banda, els trabucaires de Gràcia fan tronar les seves eines i escenifiquen a la perfecció tantes hores de lluita al carrer. Anda, que no...